trompetes, saxos, timbals, clarinets, inclús pianos, que sumen més de 850 instruments de percussió, vent i metall, han anat a parar a 287 bandes de música i 48 corals repartides per tota la província de València. És Retrobem la nostra música, el programa de la Diputació de València, que reparteix des de 2009, en caràcter gratuït i finançament total, els instruments que sol·liciten a la Diputació de València les bandes de música pertanyents a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana i corals de la Federació de Cors. Antes ho fèiem a nivell de subvenció i ara ho fem directament a nivell de l'entrega d'instruments. Està sent un èxit perquè en un moment complicat les bandes, com tots, estan passant-ho mal i hi ha que intentar ajudar-los. La nostra cultura, que ens omple la boca, els polítics, són, entre altres, les bandes de música. Estan treballant perquè la gent isca quasi, en alguns casos, com a professional i pugui tindre un mig de vida digne. En una partida de 680.000 euros per als exercicis 2011 i 2012, el Retrobem es presenta com una entrega d'instruments directa, sense intermediaris, a les entitats musicals. Lo verdaderamente importante es esa proximidad que se consigue con esta ayuda, ¿no? Es un instrumento que tiene un destinatario último, que muchas veces son jóvenes que se han acercado al mundo de la música, que van a tener oportunidad a través de este instrumento, pues de alguna forma perfeccionar y seguir avanzando en este mundo tan apasionante de las sociedades musicales y de las corales, ¿no? Totes les comarques han tingut la seva representació en els actes que s'han celebrat en les últimes setmanes. Instruments valorats fins a un màxim de 2.000 euros per a bandes i 450 euros en el cas de les corals. És importantíssim l'esforç econòmic que està fent. Són molts diners, però no només són els diners, és el sentir que se fa en tota la il·lusió i en tota la bona voluntat, en tota la gana, en tot l'objectiu polític de defensar el nostre. I això quasi és tan important com els diners. Els diners són molt importants, però la intenció i l'objectiu que se persegueix és fonamental. En esta ajuda extraordinària es millora la formació musical dels educants valencians, tal com posa en relleu les quantitats destinades en els últims anys que ascendissen a més de 22 milions d'euros.